Hi ha una diferència prou gran entre el País Valencià i Andalusia, que és el govern del Botànic, que evidentment a Andalusia no ha existit aquest tipus de govern. De fet, el que existeix són partits com el Partit Socialista i en aquell moment Podemos i Esquerra Unida, que porten molts anys pegant-se galtaes i sense possibilitat d'entendre's, amb la qual la gent d'esquerres tampoc no veu que el seu vot valga per a res, per tant, per a què anar a votar. I per l'altre costat també tenim la gran diferència que a Andalusia no existeix Compromís, aquest espai no existeix. En Andalusia tenien a la Hillary Clinton perfecta perquè Donald Trump guanyara les eleccions. L'esquerra, per definició, hauria de ser transgressora, revolucionària i no conservadora. O sigui, els reaccionaris haurien de ser ells. I, per tant, nosaltres som els que hauríem de proposar quines són les propostes de canvi que volem per a la societat i no deixar-los a ells com que volen canviar alguna cosa, perquè realment no és deixar la situació. L'esquerra ja fa un temps que no... llevat a la millor de debats que sí que són interessants, com el feminisme i tal, però tot el que més, l'esquerra no té iniciatives. O sigui, simplement estem a la contra de lo que diga Vox. Que hem de ser, d'alguna manera, intel·ligents a l'hora de plantejar els temes que podem guanyar i quins són els temes que poden fer que podem, d'alguna manera, enfonsar a la dreta i a l'extrema dreta. I penso que n'hi ha que estudiar-ho molt bé. Parlar ara, en aquests moments, del pacte contra la violència de gènere o del tema LGTBI beneficia totalment a Vox. És d'ampliar la cobertura social, d'ampliar els diners per a sanitat, per a educació, per a prestacions socials, fer aquesta campanya, dir que els que més tenen són els que més han de pagar, aquesta estratègia que pot semblar tan senzilla, pensa que ahir és on està el quid de la qüestió per a canviar les coses. I l'esquerra espanyola, europea, per ara no ho està fent. Els pega, perquè el més important és parlar de Catalunya, de Venezuela, de llacets i tal, és gent que o té alguna cosa a amagar o té molt poca categoria política i no té un projecte per al País Valencià. Catalunya està en l'agenda mediàtica. I dona igual que sigues independentista que unionista. Ja estàs en l'agenda mediàtica. Qualsevol cosa que digues va a ressonar, va haver un debat, va haver... El País Valencià no està en l'agenda mediàtica. I Compromís no podem perdre el temps en temes que ja estan en l'agenda mediàtica quan nosaltres el que volem impulsar és el nostre tema. Per tant, el que hem de fer cada volta que ens parlen de Catalunya és no respondre sobre Catalunya. Anem a dreta d'Espanya 2000, veient que Vox estava pujant, van anar a buscar a Mònica Oltra perquè els podia donar protagonisme. I això trobo que és així. Ells van anar davant de casa Mònica Oltra perquè saben que és la política més ben valorada del País Valencià, la més mediàtica, i que d'alguna manera apuntant a ella anaven a tindre tot el protagonisme que han tingut, també un poc a la desesperar perquè veient que Vox estava pujant i tots els d'Espanya 2000 s'han anat a Vox. Quan l'extrema dreta està utilitzant la legislació de delictes d'odi per anar en contra de la gent demòcrata progressista, que a una persona per posar-se un nas de pallasso l'imputen per delictes d'odi i tal, en aquest moment decidís que no... Qualsevol acció en aquests moments per a endurir les penes anirà en contra nostra. Perquè sectors de la població exclosa que poden acabar votant a l'extrema dreta. I això sí que crec que ahir sí que n'hi ha un punt d'autocrítica que encara no hem arribat. I es veu sobretot en les zones rurals. O el tema de la cacera o el tema dels bous, jo trobo que això és com una cortina de fum que ho tapa tot. El debat pensa que és més profund i és més interessant. Els productes del sud mediterrani imposen una sèrie de condicions que els productes d'altres països del tercer món no imposen. Evidentment, això fa un antieuropeisme i una frustració contra la Unió Europea que desemboca en euroescepticisme i després va cap a l'extrema dreta. I això jo trobo que ho hauríem de tenir en compte perquè l'esquerra no ha sigut, en aquest sentit, no ha sigut prou dura explicant aquestes coses ni explicant... Perquè s'ha tingut molta por de... No, és que si no estàs d'acord amb la Unió Europea eres euroescèptic i per tant eres d'extrema dreta. I el qual fa que com els únics que critiquen la línia oficial de la Unió Europea sigui a l'extrema dreta, que molta gent desencantada se'n vagi cap a l'extrema dreta. Veure a qualsevol valencià estrangers arrencats
és realment crear una frustració brutal, que la culpa és dels polítics, que la culpa és de la Unió Europea, que la culpa... L'últim que ve li pega una patada damunt la taula, que és el que està passant en Vox, pot emportar 6 vots.